Aquí tenim representada el que s'anomenen corbes de solubilitat. Què representen aquestes corbes de solubilitat? Com molt bé sabem, la solubilitat és el màxim de solut que puc dissoldre en una dissolució sense que tingui precipitat. Precipitat és tot allò que no s'arriba a dissoldre. Si jo tinc una solubilitat de 100 grams de sal, si n'afegeixo 101, es dissoldrà en 100 i caurà i precipitarà 1 gram, d'acord? O sigui, és com quanta quantitat de solut he d'afegir-ne per tenir la solució saturada. Llavors, en aquestes gràfiques de solubilitat trobem diferents corbes de solubilitat. En l'eix X tenim la temperatura en Celsius i en l'eix Y, en el nostre cas, tenim la solubilitat expressada en grams de sal, perquè tots aquests compostos són sals, en 100 grams d'aigua. Això és important llegir-ho cada cop que ens surt una corba de solubilitat, una gràfica de solubilitat, perquè normalment sí que és en 100 grams d'aigua, però no té per què ser sempre així. Llavors jo començo a fer preguntes, vaig de la més fàcil a la més difícil, de possibles preguntes que ens poden fer per veure si hem sabut interpretar bé aquest gràfic, d'acord? Llavors comencem amb les fàcils. Per exemple, tenim el clorur de sodi, que és aquesta línia d'aquí, i em pot preguntar l'enunciat. A 90 graus, quina és la solubilitat del clorur de sodi en 100 grams d'aigua? Llavors, com faig això? Vaig a la temperatura que em comenten, pujo com el joc dels barquitos fins al punt on em trobo la línia i vaig en línia horitzontal fins que arribo als grams. En aquest cas, a 90 graus, puc dissoldre un màxim de 40 graus. La solubilitat del clorur de sodi a 90 graus és de 40 grams en 100 grams d'aigua. Ara canviem la pregunta. En lloc de preguntar-me en 100 grams d'aigua, fem que em pregunten en 200 grams d'aigua, o sigui el doble. A 90 graus ha de 200 grams d'aigua. Llavors jo sé que per cada 100 grams d'aigua puc dissoldre 40 grams de clorur de sodi. Per tant, en 200 grams d'aigua puc dissoldre el doble. Si això eren 40, doncs podria dissoldre 80. Imagina't ara que en lloc de 200 em pregunten en 50 grams d'aigua. Doncs si a 90 graus podia dissoldre 40, en 100 grams d'aigua, a la meitat, en 50 grams d'aigua, puc dissoldre la meitat. O sigui, en lloc de 40, 40 entre 2, 20 grams en 50 grams d'aigua. Per això és important fixar-nos en quina quantitat d'aigua ens està parlant. Després, una altra pregunta que ens podrien fer és, mirem, per exemple, ara... Aquest, nitrat de plom, sí? Em pregunten, per exemple, a 30 grams d'aigua, a 30 graus, quants grams de nitrat de plom puc dissoldre en 100 grams d'etanol? Imagineu que ens canvien el dissolvent. Aquesta gràfica només em mostra quan puc dissoldre en aigua. Per tant, si jo et preguntés en un altre dissolvent com l'etanol, tu no ho sabries. Llavors, què hauries de contestar a la pregunta? Segons aquesta gràfica no puc saber la resposta. No tinc dades suficients per saber aquesta resposta. Perquè tu podries pensar que els 30 graus, no sé si 30, però dona igual, els 30 serien 60 i pico. Però no, això seria en aigua. I t'estic preguntant en un altre dissolvent. Per tant, no ho saps. Seguim preguntant. Ara anem a mirar el clorur de sodi i el clorur de potassi. La primera pregunta que et faig és quin és més soluble dels dos? Sense especificar temperatura. Si no especifico temperatura,
Tu em podries dir tant un com l'altre i les dues respostes serien correctes a mitges. Per tant, cal fer la resposta perfecta. Quan és més soluble el clorur de sodi? Recordem que a mesura que pujo és més soluble, puc dissoldre més quantitat. Per tant, en aquest tros, el clorur de sodi és més soluble que el clorur de potassi. Per tant, dels 0 als 30 graus, en aquest interval, el clorur de sodi és el més soluble. En canvi, d'aquí, dels 30 graus als 100 graus, canvia. I el més soluble ara és el clorur de potassi. Per tant, si et pregunto qui és el més soluble, tu m'has de respondre de 0 a 30 graus un, de 30 a 100 graus un altre. Això és diferent que si jo et faig comparar, per exemple, el sulfat de ceri amb el clorur de potassi, perquè a totes les temperatures que tenim aquí representades, el clorur de potassi és més soluble, o sigui, està a la línia per sobre. Per tant, si jo t'ho pregunto aquí, la resposta correcta és el clorur de potassi. Tant del 0 als 100 graus és el clorur de potassi. Què més podríem preguntar? Si torno en aquesta i et pregunto en lloc de qui és més soluble, et dic a 70 graus qui és més soluble? Ara sí. Pujo i em trobo una línia aquí i l'altra línia aquí. Per tant, la que està més amunt és la que és més soluble. Puc dissoldre més quantitat. Per tant, als 70 graus el clorur de potassi és més soluble. Per tant, hem de saber interpretar totes les línies i extreure el màxim d'informació d'aquesta gràfica. Una altra pregunta que és comuna i a vegades entrem en drama. Ens pregunten, per exemple, a 60 graus, sí? A veure si veig algun altre número. Aquest. Aquí, mirarem el nitrat de potassi, A 50 graus, quant nitrat de potassi queda sense dissoldre si n'afegeixo 100 grams d'aquesta sal? Vol dir que n'he afegit 100, que una part es dissoldrà i l'altra precipitarà. M'està preguntant quan precipitarà, quanta no es dissoldrà. Per tant, què faig? Vaig a 50, pujo fins a la meva línia, em trobo més o menys a 90, aquí. Llavors, jo puc dissoldre aquesta temperatura 90 grams en 100 grams d'aigua, però jo n'he afegit 100. Per tant, quants precipiten? Doncs els que no s'han dissolt 90, jo n'he afegit 100, 100 menys 90, 10 han precipitat. Ara imagineu que ho complico una mica més i em diu a la mateixa temperatura quants no es dissolen si n'afegeixo 200 grams d'aigua, no 100, 200 grams d'aigua i n'afegeixo 200 grams de nitrat de potassi. Anem per parts. Sabíem que a 50 graus jo podia dissoldre 90 per cada 100 grams d'aigua. Per tant, per cada 200 grams d'aigua puc dissoldre el doble, 180 grams d'aquesta sal. Però jo n'he afegit 200 grams. Per tant, quan no s'ha dissolt? 200 menys 180, o sigui, 20 grams no s'han dissolt.